El pati del Casino de Manresa es convertirà per tercer any consecutiu en l'epicentre de la Fira Viva. Els actes començaran el divendres 31 de maig amb una nova edició de la Nit dels Picapolls. El dissabte 1 de juny i el diumenge 2, a partir de les 6 de la tarda, el pati del Casino reunirà un total de 16 cellers de la Deopla de Bages que hi portaran els seus vins. La mostra de cellers anirà acompanyada de diverses propostes musicals, locals i d'arreu del territori. Tot plegat per complir amb el principal objectiu de la fira, projectar els vins i donar a conèixer la cultura vitivinícola de la comarca. Nosaltres ben aviat farem els 30 anys de la nostra denominació d'origen i doncs, sempre hem volgut, amb aquests 30 anys i amb els anys que venen, doncs, mantenir el vi com a font cultural, amb el sentit més ampli de la paraula. I això fa que doncs, la cultura de vi quedi impregnada. I aquesta Fira Viva és allà on es veu més aquesta cultura de vi, perquè no només provarem vins, sinó que farem moltes altres coses amb el sentit cultural. La música també s'endinsarà als cellers de la DEO i durant la setmana de la Fira Viva s'han programat actes per fer arribar els vins elaborats al Bages al públic. De fet, una de les apostes d'enguany és donar a conèixer la feina que es fa als cellers de la comarca més enllà del públic del Bages i enfortir així l'enoturisme. Reivindicant que hem de conèixer el propi vegenc, els nostres vins i la nostra gastronomia, i reivindicant que ja d'una vegada per totes ens obrim al mercat, sobretot de Catalunya, perquè ens vingui a visitar. Patrimoni, gastronomia, enoturisme. Enoturisme no pot anar sol, ha d'anar sempre amb la mà de la gastronomia com a mínim, i si hi ha patrimoni encara més motiu. Per potenciar aquest esdeveniment, enguany s'incorpora l'esport en la seva vessant més lúdica amb la creació de la Mitja Viva, una cursa no competitiva que tindrà un recorregut de 21 quilòmetres i al llarg del trajecte hi haurà diversos avituallaments que permetran tastar la gastronomia local i els vins del Bages. El dia 3 de juny, la fira es tancarà amb una jornada adreçada a professionals de la restauració, sommeliers, influencers del sector, entre d'altres. Tota la programació es pot consultar a la web de la fira, des d'on es poden comprar les entrades i reservar les places.